Meditació de 10 minuts. Vibrar en amor. Conscients de que som energia i, com a tal, les ones que emetem estan vibrant contínuament i que tant ho fem, de forma positiva com de negativa, connectarem mitjançant aquesta meditació amb les nostres ones energètiques de més alta vibració, que són les produïdes quan ens trobem vibrant en amor. Per això, et col·locaràs de forma còmoda, assegut o estirat, tancant o aclocant els ulls, disposat per relaxar-te. Posa atenció a la respiració. Fes que aquesta sigui profunda en inhalar i suau en exhalar. De mica en mica, tornaràs al teu ritme normal de respiració, però de manera conscient. Desconnecta de la ment qualsevol pensament o emoció que t'aparti d'aquest moment. La respiració t'està ajudant a relaxar. Deixa anar totes les teves tensions. T'estàs relaxant. Ets conscient del teu estat. Vius el present, l'aquí i l'ara. Relaxat, et disposes a rebre l'energia que t'ofereix l'univers. Premi, omple el cos i l'ànima amb aquesta llum. Il·lumina. Sent la teva presència. Sent com vibra el teu cos. El teu interior està ple de llum i amor, generant aquesta vibració. Vibració sana, lluminosa. El teu cor i la teva aura estan vibrant en amor. No hi ha res més alt ni amb més força que l'amor. Només l'amor t'ajuda a progressar. Amb amor pots esbalair les misèries humanes. Para atenció a la teva aura. Fixa't com vibren els seus colors. Deixa que la seva energia flueixi en tu de manera constant. D'aquesta manera, eleves la teva vibració, generant llum. La llum que generes uneix el cos amb l'ànima i l'aura, formant el teu veritable jo, el teu únic jo. Permet que s'obri el teu interior
perquè surti aquesta llum. Esprendeix-la cap a fora. Reparteix-la a tots que la necessitin. Contagi amb el teu amor tot allò que la llum toqui. Les ones sanadores que està emetent la teva vibració d'amor arriba a tots els que pateixen, els malalts, els que passen gana, els que no tenen llar, els orfes, els ancians que se senten sols, els pertorbats, i tots els éssers necessitats d'ajuda, sense distinció de races, cultes i nacions. La teva vibració d'amor està irradiant pau, alegria, compassió, felicitat per tot el planeta. Ara, vibrant en amor, agrairàs haver pogut col·laborar en aquest projecte d'ajuda a tots els éssers necessitats. Dóna les gràcies també als guardians de l'espai on et trobes per mantenir-hi tan bones vibracions i permetre's contagiar-te. Agraeix als teus guies, a tots els éssers de llum i mestres ascendits per l'ajuda que t'han prestat i per acompanyar-te en aquesta meditació, a la Mare Terra i a la Font per ajudar-te amb el seu infinit amor. Ara faràs 3 respiracions com les primeres que has fet i de mica en mica prendràs consciència del lloc on estàs i començaràs a moure lentament els dits de les mans, els dits dels peus, les mans, els peus, les cames, els braços, el cos, i obrint els ulls, quan ho desitgis, tornaràs conscientment al teu aquí i al teu ara. Recorda, vibrar en amor és la teva forma natural de viure. Procura fer-ho durant el màxim de temps que puguis, perquè mentre estimes no coneixes ni l'angoixa de l'ànima ni la del cor.